Lleca Garneres, esa pepa granota, avui vinguem a sopar al meu marràs de bunyol. Areia, sol nascer por o som que bate por amor nos dourar sem caô, a vibe de Ibiza que chegou. Anem a demanar i a veure com està tot. Doncs va, anem a provar l'ensalada russa que nos ha tret. De qualitat, Molt bona. Molt bona. Està boníssima, Mare meua, que ensaladilla. Porta també un poc de ceba caramelitzada. I quantitat, n'hi ha molta, Este diu Carlota, no? Sí, porta Carlota. Ai. Està molt compacta, però se nota la quereguilla, L'únic que li pegaria un poc més, per mi, un poc de pepinillo, al final, un poc de vinagre, que li doni un poc de contrast, ¿no? Ese contrast, sí. És que jo crec que a una ensaladilla la mermelada no li pega. Pues canvia prou, Pues altra cosa que està menjant. És de veres, sí. És que a mi la mermelada no m'agrada. Molt bona, Molt bona. Doncs mireu, anem a provar les croquetes. La Baecho, la de pernil ibèric i la de rabo de bou. Això porta també un pisto per baix, Anem a provar-la. Són molt grans, No? Està bona? Sí. Estan molt bones, ojito al parche, Super cremoses per dins estan, Però super cremoses, Molt bons, El pisto està... Echaré un plat d'estos de pisto, Te ho dic. Com estan? Estan molt bones. Super cremoses, se les fan en la boca, Se notas trosses de Baecho. Crec que lo millor es la tomata, a mí lo que te digo, el pisto que porta. ¿Vamos un poco de foie? Vale. Yo te digo que son casolanes seguras, sofana, segure, pero fijo, ¿Cómo están? Hòstia. Que bones. Uau. Están muy buenos, Se nota el pernil y todo, Sí, caseres total, Super cremoses, Están muy buenos, Ja fa temps que no menjaven croquetes tan bones, Pues les que feres tu. I un faenón, O sea, y tienen sabor, Que se queda ahí al paladar. La de rabo en curry. No te curry, El curry li mata molt de sabor, Pues tienen més sabor estes Sí, que el rabo de bou. y la de rabo de bou, que el rabo de bou es un sabor fort, ¿no? Té menys. Anem a provar les brats, a com estan. Porta el que és una allioli i porta una salseta de mesclar, a veure com estan. De pimentó, ¿no? La salsa es pimentó, ¿no? Este sí que estan bullides primer, i després fregides. Segur. Són paregudes a les de Rausell, Paregudes, sí senyor. Sí. L'únic que Li falta cruixent. Per mi t'he de picar una micoteta més i està més cruixent per fora, Pel meu gust tindrien que estar com estan molletes per dins, però per fora un poc més. I aquestes són idèntiques a les de Rausell, No és el meu estil, perquè a mi no és el meu estil, a mi m'agrada que estigui cruixent per fora i molletes per dins, però estan molt bones. Té un regustet al final de picant i el oli està molt bo. La Yoli molt bo. Pues ara anem a provar el callo de sèpia. Se nota que és callo de sèpia perquè mireu lo grosseta que està. Nos l'ha tallat i tot, ha tret un carril a xicona, nos l'ha tallat i tot, així. Encara hi porta una salsa meri per damunt. Bo. De molta qualitat, Està super tendreta, Boníssima, Molt bona. I ho fica a la carta, Fica callo de sèpia. A més, jo sé que ho vaig ensenyar perquè només la sèpia no està grossa. Molt tendreta. Està molt bona. Molt bona, no és difícil de menjar. Està molt ben cuinat, Està fet amb molt de gust, I la t'ho veritat. treuen en un carret, t'ho tallen davant de tu. I l'últim plat, mireu, puntilla. Acaba de fer. Molt de qualitat, No té gent, mira, no té ni gota d'oli. La veritat, que està molt bona. I no s'ha dit la xica, segur, no s'ha aconsellat molt bé, va dir, no demaneu molt més perquè els plats són grans i són abundants, i no s'ho menjareu tot. Nosaltres molt bé per ara. Així s'ho mengem tot i no s'entra algun postre. Serà? Molt bona. L'únic que no m'agrada és que du sirope de fresa. És l'únic, no? No m'agrada. Però a mi m'agrada, això és de gust de cada un.
Li podia haver dit que me l'haguera en el mango a soles. Està molt bo, és una mousse. Està molt bona. De l'1 al 10, quina puntuació li dones? Un 8,50. A tot. Un 8,5, donaria jo. I tu? Un 8,5? I Jo tu? un 9. Un 9. Mira, hem demat el compte, mireu. Són 83 en 95. Però digues la veritat. Sí, n'ha caído tot, ara ho dic. No nos ha cobrat el gin tònic, ni la casalleta, no s'ha cobrat, ni es crema. ni es crema eh? Ensaladilla russa 10 euros, que estava molt bona. El callo de sèpia, 16 euros. Molt bé, també m'agrada molt. La puntilla fregida, 22. Hòstia, que cara, Que no? cara, Però no. perquè és... És que la qualitat hay que pagar-la. Claro. És que no és cara. Cal diners, és diferent. Les braves, que és el que menys gràcia m'ha fet, són 6,50. Les croquetes a 3, a 3,50 i a 3, que estaven espectaculars. Les croquetes molt bones. I eren grans, I eren grans, que n'hi ha que dir-ho tot. Eren croquetes, eren croquetons. La copa de vi blanc, 3,70, que molt bé de preu Molt bé, també. un verdejo. Sí. Però no sé quin, el de la No, casa. ese era el de la casa, no m'he segut. La olla, 3,50. La mousse, 6,50. I un martini que s'ha demanat ella d'entrant. principi. A principi 6,50. Total Perquè tot, estos són uns avorrits. 83,95. Us mireu. Pues us dic una cosa, preu qualitat molt bé, perquè el puesto Molt és bé. molt bonic. Teniu que vindre. Se menja molt Molt bé. tranquil. Molt tranquil. Les caires molt còmodes, Molt còmodes. La taula, com No, a és mi, que, a carinyo. veure, les caires fan molt. I la taula perquè fem. si tu estàs assenta i no estàs còmoda, és una Sí, caira. sí. Te'n vols anar enseguida i no disfrutes del menjar. I vienen teus servicis així tot. No oblideu subscriure-vos al canal. Això, i donar-li subscriveu-vos al I canal, tinc de plegar a 500, com a que mínim. me té que comprar un cotxe. Vale. Adeu.